Cada dia feia una hora de gimnàs, curs d'anglès, caminades i sobretot treballar fins a altes hores de la matinada en el sector de l'hostaleria. No menjava gairebé res. No deixava de plorar fins que la son em vencia. Quan em despertava, els tremolors s'apoderaven del meu ésser. Només pesava 46 quilos. 20 de novembre de 1998. Ho deixo tot i marxo a Dublín després d'uns mesos caòtics. Acompanyada de tabac i més alcohol del compte. Després d'històries que prefereixo només deixar escrites, estic orgullosa de ser un exemple de malalta mental rehabilitada. Això ho escriu la Montse Carretero, la protagonista d'avui del Contrast. Molt inquieta, sempre he estat una persona molt inquieta. Una de les meves limitacions, una vegada prenc consciència que tinc la malaltia, és que abans d'estar malalta era sana com una poma, però bueno, ningú estem exempts d'agafar una malaltia, malauradament, no? I quan vaig caure malalta, el que va succeir és que vaig notar que tenia limitacions, que aquell neguit que tenia jo de manera natural, que era una persona inquieta, neguitosa, amb la malaltia em produïa una inquietud i un malestar que em feia molt mal. Llavors havia de fer una vida a la meva mida, on l'estrès estigués fora, les inquietuds fortes estiguen fora, i mica en mica he anat fent una vida dintre de les meves limitacions i possibilitats per sentir-me evolucionada, integrada. Després de fer un cafè, la Montse es dirigeix cap al Centre de Salut Mental. Avui li toca assaig amb la Coral Renaixença. Un projecte on els beneficis de la música es posen de manifest en els malalts mentals, així com la normalització de les malalties mentals a la societat. La coral està formada per persones malaltes i persones que no ho estan. Aquesta també és una manera d'integració que dona molt bons resultats. Aquesta iniciativa és un projecte que vaig pensar en els beneficis de la música. Els beneficis neurocientífics que existeixen, hi ha estudis fets en patologia neurològica i en patologia psiquiàtrica, en persones que pateixen de malalties, tant neurològiques com psiquiàtriques, i s'ha vist beneficis a nivell cerebral, de funcionament cerebral. Llavors, quan ens concretem i veiem si hi ha beneficis en estudis o metanàlisis en persones amb trastorn mental greu, concretament amb malaltia d'esquizofrènia, es veuen que hi ha beneficis, sobretot en tot el que és la sintomatologia negativa. Això va ser molt atraient, a part que a mi m'encanta la música, va ser molt atraient, no? I vaig començar a pensar quina seria la millor manera, no?, de poder oferir aquests beneficis clínics a aquestes persones. Aquesta idea va creixent perquè vaig pensar, clar, si hi ha uns beneficis a nivell d'una millora anímica, de l'emoció i de la capacitat per motivar-se, possiblement també tinguin beneficis a nivell de relació interpersonal, no? Llavors el que buscava era un format en què això fos molt més fàcil, no? Llavors la creació d'una coral que és tan arrelada aquí a Catalunya, doncs, a més, em permetia anar a sacsejar el que és l'estigma amb les persones amb trastorn mental i poder crear un grup coral en què no només fos de persones amb patologia psiquiàtrica o patologia de trastorn mental, sinó persones sense aquest tipus de malestar. I llavors, persones que fossin també professionals, que això els ajudaria a ells també a tenir un punt de referència, i persones de la comunitat on viuen. Llavors, hi ha la manera d'integrar-los a la pròpia comunitat, no? Per tant, té dos objectius principals, un que és el benefici clínic i l'altre de integració. Perquè és una rehabilitació curativa, perquè ens converteix que un oci que és productiu ens faci unes millores als aspectes que ens han quedat sants i conservats, tant com aquells que han quedat malmesos, com pot ser la timidesa, la falta de relació social, doncs ens fa desenvolupar-nos i fer una activitat cognitiva de concentració, d'atenció, de memorització,
i un treball social molt maco i molt engrescador que ens fa sentir molt bé. Això és d'agrair. La veritat és que és un dels projectes que faig musicals, que em dedico a la música i porto molts grups, que més t'enriqueix. És que és una estona que passo, que disfruto. Jo no sé si ho disfruto més jo o ells, perquè és la gent que valora moltíssim aquest moment que compartim tots junts. És gent que té un compromís total amb el projecte, que hi creu molt, que li va molt bé. Hi ha una constància brutal i els resultats que obtens en molt poc temps ja veus uns resultats molt importants. I això, la veritat és que et fa estar molt contenta de la feina. Realment, veure aquesta utilitat que té la música és màgic, perquè dius, ostres, a part de que com a intèrpret tu pots comunicar els teus sentiments, veure que tot el treball, ja sigui de text, sigui de coordinació, de tècnica vocal, i sobretot tot el treball que fem amb les persones que conformen tota la coral, doncs és una gran satisfacció veure que realment això ajuda tant a créixer com a persona i fins i tot com a créixer com a integrant d'un equip. Clar, la música treballa molt amb els sentiments i intentar expressar el que la peça demana. I són gent que, si aconsegueixes connectar amb ells, tenen moltíssim a dir. Llavors és brutal veure la implicació que tenen amb les cançons. Però és això, és intentar despertar-los, que s'obrin i que vulguin expressar-se. La veritat és que l'objectiu és intentar treure el millor de cada persona. I molta de la gent creu que no pot cantar de solista, que no pot cantar en anglès, que no pot cantar en italià. I és super divertit de veure que en super poc temps veuen que sí, que poden cantar de solista, com ja podreu veure que hi ha dos noies que canten brutal, i que el repertori que fem és tant repertori gospel, que és en anglès, fem repertori també alguna peça d'òpera, que és en italià, en català, i ells es veuen unes capacitats impressionants, coses que no s'havien imaginat mai que serien capaços de fer, aquí ho veuen fet realitat. There's a long way road in the heaven I know, and I don't want to leave it behind. Good news, Chariot's coming, good news, Chariot's coming, good news, Chariot's coming, and I don't want to leave it. Però hem de lluitar per deixar que sigui un tabú, com tants tabús que hi ha d'una altra mena. Per exemple, jo haig d'estar molt agraïda perquè quan vaig estar malalta vaig anar al centre de dia del carrer Martín Díez, al centre de dia de salut mental de Terrassa. I allò va ser per mi curar-me una la trencada. Va ser tan bonic, tan especial. Era una colla d'amics, tant pels usuaris que hi havíem com pels professionals que tenien cura de nosaltres. I què va passar? Que allà jo em trobava també que deia, jo d'aquí ja no surto perquè és la meva vida, això serà la meva vida, venir al centre de dia, perquè és on em sento millor a part de casa meva. I què va ocórrer? Que van passar els anys i vaig sentir que ja em trobava com en un gueto, que jo ho havia transformat en una colla d'amics i havia oblidat que realment el que era un centre rehabilitador. Per això vull donar des d'aquí un recolzament a tots aquells que necessitin ajut, que facin cas dels seus doctors, que vagin a un centre de dia si cal i que quan calgui que surtin d'allà. Allà la recompensa que tenen els professionals és molt poca comparada amb el treball que fan, perquè la recompensa que tenen és quan ens deixen anar a volar i el feliç que se senten amb aquesta tasca que han fet amb nosaltres, rehabilitadora. Després de l'assaig amb la Coral Renaixença, la Montse ha quedat amb la Montserrat Gotsens, que és terapeuta manual i monitora de Tai Chi. Fan una sessió amb la tècnica del Qigong. Mira, doncs el Qigong seria una sèrie d'exercicis
molt suaus, senzills, on hi ha tot un ritme respiratori junt amb el moviment del cos. Llavors es va doncs, repetint aquesta sèrie d'exercici. S'explica l'exercici i llavors s'intenta doncs, que la persona posi l'atenció i la intenció en sentir el cos, en estar fent l'exercici. Perquè el Qigong sembla que és algo, si ho mires, la posició, dius quina cosa més senzilla de fer. Això ha de fer algo, doncs sí, et dona una riquesa, una experiència tan rica perquè et fa sentir una postura equilibrada i exenta d'estrès, amb una respiració que aconsegueixes molt relaxada i molt pausada. I això et dona una vitalitat i una tonificació mental, física i psíquica que t'ajuda molt a passar el dia. El benefici està clar que és tant a nivell físic, psíquic i emocional. Llavors, a nivell psíquic, perquè ajuda molt a que a nivell de la ment estigui més amb calma, més en contacte amb un mateix, és a dir, en el cos. Llavors, el fet de fer un exercici on connectem amb nosaltres mateixos, amb la respiració, amb el nostre cos, ajuda a que la ment no estigui tan dispersa i on la ment pot trobar més aquesta calma d'estar amb un mateix, amb suavitat, amb tranquil·litat. Sobretot jo diria pau, pau i calma és el que es va trobant. Un cop la Montse ja té la ment i el cos relaxat, li toca obrir la botiga de comerç just d'Intermón Oxfam, on fa més de 10 anys que hi col·labora. A banda d'aquest voluntariat, la Montse també forma part de l'associació Acau Terrassa, on fa tasques de manteniment del rober que hi ha al rebost de Terrassa. Em sembla que la vida, quan tens una malaltia o, per exemple, malaltia i problemes econòmics o altres problemes d'altres índoles, el que succeeix és que dius, ui, no puc fer el que m'agrada perquè tinc limitacions, però bueno, no et quedis amb això, queda't amb una cosa, queda't amb el pensament de que el que facis t'agradi. Si no fas el que t'agrada, però el que estàs fent i el que pots fer i ets capaç de fer t'està agradant i gaudeixes de fer-ho, és tan bonic i et dona tanta satisfacció i felicitat, tant a tu com als que t'envolten, que val tant com si estiguessis fent les coses que realment poguessis i tinguessis a l'abast per poder fer-les.